Valencià, dimecres 22, pàgina 162, 163, activitat 2. Classifica les oracions del text següent segons el tipus de predicat que tenen. Així tenim que recordar, segons sabeu llegit, suposa que hi ha el predicat nominal i el predicat verbal. El predicat nominal és les frases que duen el verb ser, estar, semblar o parèixer. I el predicat verbal són les oracions o les frases que duen la resta dels verbs. Val? Molt bé. Ara, diu que les classifiquem segons el tipus de predicat, és a dir, que direm de predicat nominal o de predicat verbal. Molt bé. L'expedició es prepara per al descens. Localitzem el verb prepara. Com no és el verb ni ser, ni estar, ni parèixer o semblar, serà un predicat verbal. Tots estan molt il·lusionats. Localitzem el verb estan. Aleshores, com és del verb estar, serà un predicat nominal. Seguim. No debades avui descendiran per primera vegada a una cova. Descendiran. Localitzem el verb, que és descendiran, i com no és ni el verb ser, ni estar, ni semblar o parèixer, és un predicat verbal. Seguim. Les cordes, els mosquetons i els arnesos semblen nous. Localitzem el verb, que semblen, com és del verb semblar, serà un predicat nominal. Però el monitor es revisa una vegada més. Revisa. Tenim ací el verb, revisa, com no és ni ser, ni estar, ni semblar o parèixer, és un predicat verbal. El bon estat del material és fonamental per a evitar perills. El verb, així està el verb és, que és del verb ser, aleshores com és el verb ser, serà un predicat nominal. I anem a l'última. Ell no vol córrer riscos. El verb és vol, del verb voler. Aleshores, com és del verb voler, serà un predicat verbal. Molt bé. Ara, cal fer l'exercici 3. Completa amb un verb adequat tenint en compte el còdig. Si la ratlleta és blava, serà un verb copulatiu. El verb copulatiu, recordem que era el verb ser, estar, semblar o parèixer. I un verb predicatiu, tots els demés. Molt bé, a veure. El meu cosí Albert és advocat. Marta ingressà en aquest hospital. Ruth és la germana de Daniel. El vaixell arribarà al port de nit. Les sabates de l'any passat són noves. El vent bufa amb molta força. La tresorera del grup és ella. Xavier estudia informàtica a l'institut. Molt bé, i ara anem a acabar corregint l'exercici número 4. Diu, identifica l'atribut en les oracions anteriors i digues quin tipus de paraula o grup de paraules el formen. A veure, recordem que l'atribut és la paraula o grup de paraules que expressen una qualitat
o un estat del subjecte. Vale? Molt bé. I l'atribut va relacionat amb el predicat nominal. Vale? Molt bé. Doncs anem. El meu cosí, Albert, és abocat. Quin és l'atribut? Abocat. D'acord? Ruth és la germana de Daniel. Atribut, la germana de Daniel. Les sabates de l'any passat són noves. Atribut, noves. La tesorera del grup és ella. La tesorera del grup és ella. Ella serà l'atribut. D'acord? Molt bé, doncs ja heu acabat de corregir totes les activitats. Fins demà. Adeu.